Tantas voltes per eliminar-se. Mira, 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 mira. Si te la guardes descolorida. Coño, tío, tres hores. Pregunten tot d'una altra manera i no saben. Ara com li passi pel costat. Què és això? Ui, ui, que s'empanta el mariconeti. No, ara només té un. No. Bueno, que salti només té un. Ah, que salti, sí. Ah, sí. Bueno, tu tens la seva, no? Sí. No. No, ara ja se va. Tonet! Vinga, hombre. Anem, corre. Marca-li, marca-li. Molt bé, molt bé. Corre, corre. Molt bé!